Nois, em ves forats. Aquest nen. Papa, a l'escola no em fan cap. Perquè no saps parlar bé, Sí. no passa res. Ara ho arreglaré. Val. Hola, sóc en Carix, el pare d'en Pol, i estic venant amb l'escola Feraxal. Us vull informar que, com que ja sabeu, els professors, que hem vingut d'Ucrània perquè ens han destrossat la casa i hem vingut aquí, a Catalunya, a l'escola Feraxal. I us volíem informar que uns nens de la classe estan fent burles i rient del meu fill Pol perquè no sap parlar gaire el català i li costa. I us volia explicar que no cal que siguin amics, però que no li facin burles. Pol, perdó. Les mestres ja ens han avisat del vídeo que ha fet el teu pare. Quin vídeo? El teu pare ha fet un vídeo perquè no ens burlem de tu. Saps què? Podríem ser amics. Però primer, què t'agrada? M'agrada jugar a Nosaltres també. Clar. a futbol Nosaltres també, tu. i moltes coses més. Jo crec que seríem bons amics. Sí.